Consultori del doctor Totosapi Rius va ser el primer programa d'humor que es va fer a Ràdio Televisió Cardedeu. Era lo más per ser el 1985. Innovador, entretingut... Vaja, que nosaltres ens ho hem passat superbé. El feien el Toni Albaladejo i la seva ajudant, l'Anna Bartoll. El que feien era rebre cartes d'espectadors de Ràdio Televisió Cardedeu en què els feien preguntes històriques sobre el municipi i ells les contestaven d'una manera molt enginyosa. Us n'hem fet una selecció. Consultori del Toni a Ràdio Televisió Cardedeu. Nena, un altre postal! Bé, senyor Totosap, la meva vida ha estat plena d'una política descendència. D'una prolífica descendència, és que la gent escriu d'una manera. Nena, el pollastre! He deixat... Nena! Sí, sí, digue'l. He deixat fills per a tot arreu on he viscut. Què he fet jo? Quin és el preu destí? Quin és el meu destí? Podrien escriure en lletra d'impremta, ho entendríem més bé. He consultat amb psicòlegs i tiradores de cartes. Tots han coincidit que la meva estrella està atacada per elements fàl·lics i per connotacions sexològiques en els pobles on he viscut, perquè jo hi he estat a... Berga, Capullades, Pica Mugrons, Vilatranca del Penedès, Samarruga de Baix, Cardona, Figueres, Gratacollons i ara Cardedeu. Què m'aconsella? Nena! Nena! És que només té la música en el cap, sempre m'ha tocat aquest. Mira, noi, jo de tu m'aniria a viure a Verges. Nena! Passa. Oh, que m'estan demanant més consultes, que no les diem o què? Anem per feina, home, anem per feina. Feina, no volies feina, vaig a feina. Una, tres i quatre. Una, la que vulguis. A veure, aquesta mateixa. A veure. Som una colla de cantaires de la Coral Cardedeuenca. I vàrem veure a l'emissió de Televisió Cardedeu, corresponent a la diada de l'11 de setembre, les dificultats del senyor Batlle per agafar el to a l'hora de cantar l'himne nacional. Amb tots els respectes i plens de la més bona intenció, gosem suggerir a tan il·lustre senyor que s'incorpori a l'agrupació coral, per tal de donar el to adequat al cant dels segadors. Esperant que vulgui fer passar per emissió i per al seu consultori aquesta petició, pensa tot cantant. Aquí, una colla de cantaires de la Coral Cardedeuenca. Ah, això. Però tan malament ho feia. Mirem-ho. Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena. Endarrere aquesta gent tant ho fa... Imaginem-nos que el senyor Batlle anés a la coral. Thank you.
A la segona part del Batalletes continuem parlant d'humor amb un dels personatges més entranyables del país, la Vicenteta. És una entrevista del 1989 a l'actor que encara avui l'encarna de tant en tant, l'actor Cesc Aral. En aquella època la Vicenteta s'havia fet famosa al programa Tres Pics i Repicó de TV3. Ho recordeu? Doncs veiem-la en una entrevista que li va fer Ràdio Cardedeu. L'actor Cesc Aral, que encarna el personatge de la Vicenteta i del nen petit al programa Tres Pics i Repicó, ha estat aquest dissabte al programa Disco Show de Ràdio Cardedeu. Veieu ara la primera part de l'entrevista. Bé, no ens agradaria que te n'anessis d'aquí sense explicar-nos un dels teus acudits. Per tant, quin és l'acudit que més t'ha agradat fer? Jo sempre dic que no hi ha acudits millors ni pitjors, perquè el fer riure costa molt. I tu explicaràs un acudit, aquí l'explicarem aquí quan en som, un, dos, tres, quatre, cinc, i dos riureu a mandíbula batiente, com es diu, un d'allà i l'altre dirà, ostres, que dolent, o sigui que no es pot dir mai quin és el més bo o quin és el més dolent. El que sí que faré és explicar-te l'últim, que és curtet, que el vaig estrenar abans d'ahir, el Llentiol, és molt curtet, diu que és un senyor una mica tonto, i li diu, diu la seva dona, diu, a partir de demà, diu, faràs tu les anguiles, que ja estic fins la pebrotera de pintar-li ulls als fideus. Bé, hi ha alguna pregunta o alguna qüestió que t'agradaria dir abans d'acabar l'entrevista? Home, sempre se sol dir el mateix, no? Que estic molt content d'haver vingut aquí. Que no em facis dir tòpics, home. Ja hem fet prou preguntes tòpiques, ja més falta que em facis fer respostes tòpiques. Vull dir que sí, que realment. Vull dir, fa 15 dies que vaig passar per aquí a Cardedeu i vinc molt sovint, això sí que és cert. Vull dir, què vols que et digui? Que és un dels puestos que m'agrada més, que avui he comprat borregos, que m'agrada molt. Bé, doncs, per acabar, ens agradaria que saludessis els nostres oients del Disco Show que ens estan escoltant en aquests moments. Bé, doncs, quants en són els que ens escolten? No, de moment, un, dos, tres, quatre, cinc. Doncs saludo a la senyora Maria, el Jordi i a tots els que ens estan escoltant. Bé, escolteu-los, escolteu-los perquè realment, vull dir, aquesta gent estan fent una tasca realment encomiable i necessiten el vostre suport. Sí, home. Sí, esperem-ho, això. Bé, que us donin el permís ja, definitivament. Sí, ara al mes d'abril ja farem... No es queixin el frau i aviam si em foten a mi a la presó ara per haver vingut amb una emissora prohibida. Ja ens us presenten ara aquí. No, això no ho crec. Bé, en nom de Ràdio Cardedeu, moltes gràcies per l'entrevista. La placa. No m'havia de donar la placa. I ja saps que sempre que vulguis pots passar-te per aquí, que et rebrem amb els braços oberts. Molt bé. I si pugueu pagar, pagar el dinar algun dia, també. Bé, doncs t'hem comprat un regal, un borrego. Mira, borregos, està bé, home. Aquests són diferents, oi, que els altres? Sí. No, que jo poso aquest, la casa més acreditada d'aquí a Cardedeu, aquesta també ho posa. Suposo que això és una competència lleial i noble i sana, no? Però realment a mi m'agraden molt els borregos. Gràcies.